Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a un nou capítol de tècniques d'escriptura. La tècnica de la qual vull parlar avui és la tècnica del cinemagraf. Si fera la pregunta quants estats de la matèria hi ha, suposo que tot el món respondria que 3. Gas, sòlid i líquid. Però existeix un quart estat de la matèria, que és el plasma, que a tots ens sona més per les televisions de plasma i que habitualment no entra en la classificació general que ens ensenyen a l'escola. Fa poc jo he fet una descoberta, no perquè ho he descobert jo, sinó perquè jo m'he adonat que això existia, que en el món de la imatge existeix també una quarta classificació fora de l'habitual. Tots estem acostumats a la fotografia i posteriorment al vídeo i ja fa molt de temps que en internet la gent sap que és un GIF, que és com una mescla intermitja. Bé, doncs resulta que existeix una quarta cosa, que seria el plasma, que es diu cinemagraf. Cinemagraf ja és un terme híbrid de la paraula cinema i de la paraula graf, del gràfic, que combina vídeo i fotografia. La fotografia és una imatge estàtica, una captura d'un moment. I el vídeo és un fragment en moviment, és una sèrie de fotogrames, és una sèrie d'imatges fixes que combinades fan una imatge en moviment. El GIF seria, en lloc de tota una escena, per exemple, el GIF és més com un trosset d'una escena o d'un moment posat en bucle, de manera que queda com una espècie de fotografia, és com un fotograma que no passa mai al fotograma següent, i és com una mini-imatge en moviment. Tots hem vist també, per exemple, a les pel·lícules de Harry Potter, com quan estan llegint la premsa o quan posen cartells de busca o coses similars, que les fotografies estan animades, que els àlbums de fotos, les fotos es mouen. Però ahí seria també més com un GIF, perquè és una escena que es mou i després en bucle torna on estava i comença i recomença de manera infinita, diguem. Doncs bé, en un cinemagraf el que es fa és treure una foto a partir d'un vídeo i en aquesta foto el que es fa és que com a foto tot està estàtic, però es deixa animada com si fora en el vídeo original només una part de la imatge. Quan veieu un GIF o veieu un vídeo es mou tot, d'acord? En un cinemagraf, per exemple, veieu una foto i simplement es mou la tela d'un vestit, la resta està quiet, o es veu el fum d'una cigarreta, o passen les pàgines del llibre, o es mouen els cabells, o coses similars, és a dir, només un detall de la fotografia està animat en bucle, com en un GIF, i la resta està fixa. Tot això, com dic, es fa partint d'un vídeo. Al pas del temps he vist que els meus cinemagrafs preferits, dels quals us deixaré alguna mostra o bé en enllaços o bé per pantalla, ja veuré com ho faig, els meus preferits, com dic, dels cinemagrafs són aquells en els quals intervé el vent. I el vent anima només un cabell que es mou, o una tela de roba que oneja, o coses similars. Són imatges molt evocadores, són imatges molt potents, són imatges molt diferents, i a mi m'ha fet reflexionar sobre que em sembla que em transmeten millor un record que una fotografia. Explique. Revivim un moment, quan recordem una cosa i la revivim, la tornem a sentir, cadascú del mateix moment reviu una cosa distinta. Si preguntareu a una parella que s'està mirant i la parella està enamorada, probablement cadascú es fixaria, recordaria un detall per damunt de la resta de detalls diferent de l'altra persona. Ara imagineu-vos que jo estic llegint a una cafeteria i algú s'està fixant en mi. Després, què recordaria de mi? Recordaria els cabells, o recordaria la roba, o recordaria si estic llegint un llibre, o recordaria que m'he tocat les ulleres. El detall que més li hagi captat l'atenció, el que se li hagi quedat, serà el detall que prime sobre la resta de detalls, i seria, en el cinemagraf, el detall animat. Bé, vos vaig deixar per així, com dic, uns cinemagrafs que m'agrada molt i unes pàgines on en podeu trobar més, si és que teniu curiositat, i vull utilitzar aquesta tècnica per a escriptura. Què heu de fer? Agafeu una escena o un relat breu, o una escena que ja tingueu escrita, o una escena d'un text més gran que un relat breu, i aquesta escena estarà tot igual, mateix punt de vista, es descriurà el mateix, trobareu descrita la mateixa escena, passaran les mateixes coses, estarà escrita des del mateix punt de vista, amb la mateixa veu narrativa que hàgiu triat, en el mateix temps, tot, amb els mateixos personatges, però vull que reescriviu la mateixa història destacant cada vegada un detall de l'escena diferent. Veureu com això canviarà totalment el to de l'escena i com anar treballant aquesta tècnica vos farà
anar millorant en el que transmeteu de la mateixa escena en la vostra obra. Totes les escenes tenen una intenció dins de la història, es vol transmetre una cosa. Per tant, quina és la millor manera de transmetre aquesta cosa? De vegades és destacant la cosa contrària. Sabeu que una altra tècnica molt coneguda de la qual ja parlaré és el show don't tell, el mostrar sense dir, en lloc de dir que una persona té por, en lloc de dir el personatge estava espantat. Mostrar aquest espant. Com es pot mostrar aquest espant? Pot tremolar, pot apretar les dents, es pot amagar, pot buscar l'ajuda d'algú, pot obrir molt els ulls, poden ser mil coses. Segons quin d'aixòs detalls destaqueu per a transmetre aquest sentiment, el sentiment es transmetrà més i millor o menys i pitjor. De manera que una vegada ja teniu clar què passa, amb quins personatges, com, quan, on, per què, tot, reescriviu la mateixa escena destacant motius diferents, com si l'escena fos aquesta imatge i decidireu animar una part i no l'altra. De vegades es pot escriure un personatge per la roba que porta, per definir-lo, i en lloc de dir que és una persona moderna, descriure aquesta roba que porta i descriure-la a través de la roba o descriure-la a través del que diu una altra persona d'ell, o mil coses distintes. De manera que el que vull és que cada vegada destaqueu un detall diferent, com si fos en el cinemagraf, per veure com es transmet millor el que volem transmetre en la història. Si potser no vos havíeu plantejat què volíeu transmetre en l'escena, és el moment, i l'altra, ni que siga que feu només dues versions diferents, amb dos detalls diferents, veureu com canvia. I vosaltres mateixos veureu com vos animeu a destacar altres parts de la mateixa escena per veure què transmeten. De vegades això vos pot inspirar per a una altra escena o vos pot ajudar a desbloquejar també si esteu parats en un moment de la vostra novel·la, per exemple, si és una novel·la, això vos pot ajudar també, com dic, a desbloquejar aquest moment si no sabeu com seguir. Pot ser destacant de la mateixa cosa un detall diferent, això vos porta per una altra via argumentativa diferent que no havíeu pensat i vos ajuda un poc. De manera que tant per a escriure com per a editar o corregir o reescriure, com per a seguir escrivint si esteu en un moment de bloqueig, apliqueu la tècnica del cinemagraf. Si coneixíeu o no coneixíeu ja els cinemagrafs en si, o si no se us havia acudit aplicar-los com a tècnica d'escriptura i ho feu i voleu dir-me què tal vos va, deixeu-me-ho tot com sempre en la secció de comentaris.